Dani, Roger, de CGT Domingo, avui finalitza la vaga del transport sanitari a Catalunya. Quina valoració en feu d'aquesta mobilització d'aquest sector? La valoració per part nostra, que érem un sindicat que donava costat, no convocàvem aquesta vaga de sectorial que s'ha fet del 9 al 12, nosaltres la secundàvem, lògicament. Hi ha hagut una bona participació. El problema que hem tingut és que les empreses han... la Generalitat ha fixat uns serveis mínims altíssims, a secundari han fixat uns serveis abusius, això és el que creiem nosaltres, i ens hem quedat sense gent pràcticament per anar a controlar els hospitals perquè es poguessin complir els serveis mínims. Rotarien ambulàncies d'alguna manera o altra amb poc servei en ús? Exacte, el que feien era tenir el màxim de gent treballant perquè no poguessin venir a recolzar-nos als hospitals a controlar que es fessin els serveis mínims decretats per la Generalitat, que s'han saltat airosament als hospitals i a les empreses. Durant aquesta vaga, Dani, hi ha hagut diverses incidències. Sí, a veure, en principi, com deia el company, hi ha hagut les incidències que s'han saltat als serveis mínims per part de les empreses, forçant moltes vegades els treballadors a fer serveis que inclús ells mateixos, per mitjà dels piquets informatius, ens deien que, que era el que hi havia, no? Serveis que estaven fora dels serveis mínims i s'han obligat a fer-ho molts. Els hem pogut aturar, d'altres han sortit, els hospitals buscaven també els moments de baixa afluència per obrir per on podien ficar ambulàncies per treure pacients, o sigui, les altes ja es van pactar que no es farien, s'han fet, i això ha sigut en complicitat d'hospitals amb algunes empreses. I problemes concrets a Vall d'Hebron i a Bellvitge? A Vall d'Hebron i a Bellvitge hem tingut, per part de les direccions de tots els hospitals, que van trucar a Mossos d'Esquadra i, presumptament, han col·laborat a trencar aquests serveis mínims, no? Fent un passadís perquè poguessin passar els serveis aquests que no tenien que haver sortit i, evidentment, fent servir també la força. Força i unes actituds una miqueta provocadores a fi de trencalar aquesta vaga. En càrregues? Càrregues va haver-hi una a Bellvitge i, no creiem que sigui això algú que tinguéssim que tolerar, però bueno. En quant a reivindicacions que reclama per part de CGT en aquest col·lectiu per tal de poder solucionar aquesta problemàtica, quines són? El primer, que compleixin el conveni, perquè la majoria de les empreses, per no dir totes les que formen part de CEA, que és l'Associació d'Ambulàncies de Catalunya, d'empresaris, perdó, que compleixin el conveni, que se l'estan saltant també com volen. En quins temes? En temes de... el conveni marca que hem de tenir, en aquest cas concret a Barcelona, per exemple, marca que hem de tenir unes bases, que no disposem d'elles. L'empresa nostra, per exemple, ens diu que hem d'anar a les comissaries de Mossos d'Esquadra, però allà, lògicament, no hi ha ni nevera, com marca el conveni, que hem de tenir nevera, taula, cadires i un microones per poder-nos escalfar el menjar, ja que són jornades de 12 hores. Tampoc ens paguen a l'hora del dinar i l'hora d'esmorzar, cosa que estan incomplint ja, perquè al ser una jornada de 12 hores l'han de pagar. I un seguit de problemes, que no ens renten la roba, etcètera, etcètera, que es van pactar el conveni que estan incomplint. Primer de tot, que compleixin el conveni. I el tema salarial? Amb el tema salarial, aquesta retallada del 9,2, que és il·legal, està denunciada, però s'acabarà guanyant, però, esclar, entre que recorren pitos i flautes, doncs vés a saber quan surt, i mentrestant la part social està molt, molt, molt afogada, perquè un 9,2 de les nostres nòmines, que són molt
ja estan molt tocades, hi ha gent que ho està passant realment molt malament. I el bo és que nosaltres demanem doncs, això, que ens deixin d'aplicar aquesta retallada, que és il·legal, com repeteixo, i que es respecti el conveni. Que es respecti el conveni, no demanem res més. Què demaneu als usuaris? Als usuaris? A la gent de, que treballa en el món sanitari, gent que té relació amb vosaltres, que potser no coneix aquesta vaga, o a la societat en general. Bé, nosaltres formem part dels usuaris també. Nosaltres som afectats. Una ambulància és un servei bàsic per a la societat, el qual no es pot retallar més del que està, perquè la Generalitat, amb l'excusa de que no té calés, va retallant i retallant els serveis, no només a nosaltres, sinó justícia, com bé sabeu, que estan en vaga indefinida també, sanitat, per suposat, nosaltres formem part del transport sanitari, però bueno, estem tots enllaçats, els serveis en general, Mossos d'Esquadra també em sembla que tenen la seva lluita, estan aplicant a tots els serveis unes retallades, trobem abusives, en deteniment del servei. Lògicament, el retallar en serveis, el servei que es dona a l'usuari anirà cada vegada pitjor. I això a la ciutadania en general estem intentant extendre-ho a tothom, avisant-los de que es quedaran sense ambulàncies, de que el servei que es donarà serà nefast. Sort n'hi ha dels professionals que estem treballant aquí, que ens deixem la pell, però tot i així, si ens van tallant les ales cada vegada més, això acabarà malament.